Hola, sóc en Clement Hamilton Renalies i aquesta és la presentació sobre el meu treball de fi de grau, explorant la síntesi d'arts, animació 3D i dansa. Com a ballarí i creador audiovisual, la música és un element constant i apassionant en el meu dia a dia, així com les imatges que es creen a partir de ritmes, melodies i cants. Només duren instants. Són històries que ens ajuden a entendre i expressar les emocions. Aquest treball s'endinsa en el món audiovisual a partir de la creació d'un videoclip, el qual es basa en la música de Patrick Guttenson, un artista de música austríac amb el sobrenom Gut Lee. Aquest projecte explora diferents tècniques de modelatge que ens permeten crear un terreny muntanyós, amb boscos i rius, que ens serveixen com a escenari virtual pel nostre personatge, un ésser salvatge acollit per la naturalesa. Per aquest projecte s'han fet servir Blender, DaVinci Resolve i Audacity, entre d'altres programaris. Durant la preproducció d'aquest projecte es van trobar diferents mètodes per a modelar i crear el nostre terreny. Mapes d'altura, generadors de terreny, generació procedimental i fins i tot àtoms, tots els quals tenen els seus avantatges i inconvenients, però s'han escollit dos mètodes per a aquest treball. El primer mètode és un mapa d'altura. L'utilitzat és creat per Motion Forge Pictures, el qual utilitza un pla subdividit per elevar certs vèrtexs a partir d'una imatge en blanc i negre, on el nivell de blanc indica l'altura en què s'ha d'aixecar el pla. Aquest, juntament amb la creació d'un riu, han servit com a terreny principal del nostre entorn. El segon mètode és un generador de terreny de Blender, anomenat ANT, Another Noise Tool, el qual a partir d'una sèrie de paràmetres i plantilles et permet generar terrenys de qualsevol mida i estil. Aquest mètode s'ha emprat per a la creació dels terrenys secundaris del nostre entorn. Seguidament de la creació del terreny arriba la texturització. Pel terreny principal s'utilitza la tècnica Distance Blending, on s'apliquen diferents versions d'una mateixa textura per a les cares properes i llunyanes de la càmera, evitant problemes com el tiling, on es veu el patró de repetició d'una textura. El terreny secundari va utilitzar una versió de la mateixa textura, però amb la gespa ja integrada, donat que la fidelitat del terreny secundari no és tan important. Pel riu es va utilitzar una combinació de textures de soroll i una translació per a formar la superfície d'un corrent d'aigua. Una de les etapes més dificultoses que vaig trobar durant el procés de modelatge va ser la generació de flora. Distribuir els arbres i les herbes sobre el terreny. Dintre del món 3D, això s'anomena scatter. Pel terreny principal es va utilitzar l'eina G-Scatter per a distribuir milers d'arbres i plantes sobre la superfície. Això significa una gran càrrega computacional sobre l'ordinador. Per mitigar aquest problema, es va fer servir una tècnica divulgada per Hayden Gray, on es simplifiquen els objectes distribuïts durant la fase de modelatge i edició, creant proxys. Es va utilitzar Weight Paint per a marcar les zones d'alta i baixa densitat, com ara el riu o els espais on es trobarà el personatge principal. Pels terrenys secundaris s'ha utilitzat una altra tècnica, Geometry Nodes, un llenguatge de nodes per a la transformació geomètrica. En comptes d'arbres, s'han distribuït billboards o pancartes. Això permet la creació de boscos i altres entorns a partir d'imatges d'arbres, simplificant els càlculs necessaris. Aquestes imatges es van crear a partir dels arbres originals, les quals estan programades per estar sempre perpendicular a la càmera, sense trencar l'efecte visual. Un dels punts més importants d'aquest projecte és la utilització de noves tècniques per a la captura de moviment, també anomenat mocap. Amb el desenvolupament d'intel·ligències artificials i machine learning han sorgit un gran nombre de plataformes noves per a la captura de moviment, com ara MoveAI i Wonder Studio. Aquest treball s'enfoca en les plataformes de Plask AI i FreeMocap. És una eina amb molta precisió, donat que només utilitza un sol punt de vista. Tot i això, no segueix l'estructura esquelètica estàndard d'un personatge dintre la indústria 3D. Així és com el programari de Plask AI pot transformar un vídeo en una captura de moviment. D'altra banda, FreeMocap utilitza una API de Google per a la detecció de postures a partir de múltiples càmeres. Tot i ser un programari en fase alfa, conté totes les eines necessàries per a la captura de moviment del nostre personatge. Així és com FreeMocap pot capturar moviment a partir de vídeo. El dia 9 de novembre de 2023 es va fer la captura de moviment al plató de Sonomono Films, juntament amb la Selina Meyer, com a intèrprets. Aquí es van muntar 3 càmeres, juntament amb el programari FreeMocap, per a una captura de moviment. Durant el procés de calibració no es van detectar correctament tots els punts del Charuko, que s'utilitzen com a objecte conegut per a calcular el posicionament de les diferents càmeres. I es van obtenir unes captures de moviment errònies, on el moviment de les cames no era proporcional a la resta del cos. Tot i això, amb els fitxers de vídeo es va poder utilitzar Plask AI per a la captura de moviment. Un cop feta la captura de moviment i estava introduïda sobre el terreny,
Faltava netejar el moviment del nostre personatge, per relacionar-se amb la superfície del terreny d'una manera més adient. Durant la preproducció d'aquest projecte, es va escollir la cançó Origins de l'àlbum A World Within, creada per Goodly. Aquesta cançó es va escurçar a una durada d'1 minut i 54 segons. A partir d'aquí es podia escriure el guió i el curtmetratge i fer una planificació de les escenes, un shotlist. Això ens permet anar marcant el moviment de les càmeres per a cada escena, la il·luminació, netejar el terreny i el personatge, anotar millores necessàries i tenir un seguiment de les escenes completades i renderitzades. Per afegir realisme al moviment de la càmera, s'ha fet servir l'add-on Camera Shakify, el qual permet simular el moviment d'un operador de càmera. Durant el desenvolupament de la producció, s'exportaven les escenes per a comprovar que tenien continuïtat i cohesió entre elles. Per això es feia a partir de maquetes com aquesta, una primera passada amb Workbench i una segona passada amb Eevee, per tenir en compte el moviment de la càmera i distribució dels arbres, entre d'altres. Els últims elements que creuen les etapes de producció i postproducció d'aquest projecte són els efectes visuals. El primer és molt senzill, on es canvia la il·luminació ambiental d'una alba a un cel núvol i llavors a un cel estrellat. El segon efecte visual és la inserció de boira, mitjançant el Mist Pass, un càlcul de distància dels objectes, que et permet crear una capa de boira a partir d'una màscara. Aquesta s'aplica amb les eines de composició de Blender. El tercer efecte visual és afegir llamps en el nostre entorn. Això s'ha fet a partir d'aquest vídeo projectat sobre un pla dintre de Blender. Ha quedat així. L'últim efecte visual és la pluja, la qual, tot i que es va simular a partir d'un generador de partícules, es va optar per utilitzar un overlay, aplicat sobre el vídeo per a crear la pluja. Un cop completa l'etapa de producció, es poden renderitzar els fotogrames amb el format OpenEXR, d'ús comú dintre el món d'animació, ja que ens permet capturar diferents capes d'informació en un format linear. Utilitzant algunes eines d'optimització, es va aconseguir tenir un temps de 2 minuts per a cada fotograma, resultant en més de 60 hores. En la postproducció no era necessari l'edició de clips, ja que estaven mesurats amb un shotlist, i només s'havien d'introduir sobre la línia de temps. Però sí que era necessari utilitzar diferents efectes de so per a reforçar l'ambient de l'entorn, com el soroll de l'aigua del riu, el vent, la pluja i els trons. La correcció de color comença amb una transformació de color des de linear a gamma 2.4, seguits d'uns ajuts de contrast i color. Seguidament, apliquem una reducció de soroll per netejar els clips abans no es distorsionen a partir d'un desenfocament de moviment, en els clips on hi ha dansa, gramatge de pel·lícula i també distorsions òptica, com ara aberració cromàtica i desenfocament radial. Finalment, es pot exportar un fitxer d'A264 de vídeo amb el producte acabat. Per a la versió estereoscòpica 3D, Blender conté una eina interna per a programar les càmeres de forma paral·lela i així renderitzar les escenes amb les dues vistes conjuntament. Aquest projecte ha comportat una recerca en diferents tècniques de modelatge, sistemes de distribució d'objectes i motors de captura de moviment, però sobretot ha sigut una oportunitat per entendre tots els passos d'una producció d'animació 3D. La planificació d'un projecte com aquest no és linear. No es completa una fase i s'inicia la següent. És necessari avançar i retrocedir en diferents etapes per a poder crear un producte cohesiu. Aquest, possiblement, hagi sigut un dels meus punts febles d'aquest treball. El desenvolupament tecnològic només fa que potenciar la indústria d'animació 3D, des de sèries infantils fins a pel·lícules. Des dels orígens de dibuixos sobre paper cel o Claymotion fins a trackers i motors d'intel·ligència artificial. Finalment, m'agradaria agrair en Ferran Molines Lombard, Patrick Guttenson, Selina Mayer, l'equip de Sonomona Films i els equips de Blender Foundation i Blender Studio. Moltes gràcies per la vostra atenció.